Això és un concert especial en el que han participat els pianistes Albert Guinovart i Josep Buforn i la soprano Sara Blanc amb el cor infantil Amics de la Unió, dirigits per Josep Vila. Es varen escoltar obres de Granados, Albert Guinovart i un ampli repertori d'àries d'òpera. La posada en escena va a càrrec del director de teatre Marc Montserrat Drucker. Fou una festa per a tothom amb la música com a protagonista. Veiem si us agraden aquests bocins escollits. Thank you.
through life.